Sant Joan de Mediona. Sant Joan és la capital del municipi i ocupa el centre de la vall, envoltada de muntanyes. La Riera divideix el poble en dues parts comunicades per un pont. L'altra banda i el nucli nou. El barri de l'Església, l'antic Sant Joan de Conilles, està format per l'església, la rectoria i 3 carrerons d'estructura antiga molt acollidors. La portalada d'entrada al nucli dona a un petit carreró amb les cases més antigues del poble. L'església, d'origen molt antic, apareix esmentada per primer cop en un document de 1208. L'actual edifici és el resultat de les nombroses modificacions que s'hi han fet i consta de 3 naus, planta rectangular, absis central poligonal i absis laterals de planta semicircular. El campanar és de planta quadrada que passa a octogonal a partir del primer pis. Les 4 obertures del pis de les campanes tenen arc apuntat. Entre els segles XVIII i XIX, en el marc de l'expansió vitivinícola, el poble va créixer a l'altra banda de la Riera en una barriada coneguda com el Raval de Sant Joan. Els primers carrers en urbanitzar-se van ser els de l'entorn de la plaça del Montseny, ja que en aquest punt és on confluïen el camí ral de Santa Coloma i el camí de Capellades. D'aquesta època daten les cases de Can Vic, Puigfred, Ca l'Agulló i tot d'altres habitatges més humils, la majoria habitatges entre mitgeres d'antics rabassaires. A principis del segle XX, indians i estiuejants van construir les primeres torres, com Cal Pepe de les Torres. La Torre de l'Àngel. O la Torre del Mico. També, en aquesta època, es va construir una nova carretera que correspon a l'actual carrer Florenci Gustems. En aquest carrer avui trobem botigues i el Casal, un antic celler de principis del segle XX convertit en bar i espai cultural i d'associacions. Consta de 3 naus, és d'estil modernista i les cobertes són de volta catalana. Al nucli de Sant Joan trobem també la majoria de serveis i equipaments municipals, ajuntament, farmàcia, botigues, consultori mèdic, poliesportiu i caixer automàtic.